Molt bones! En aquest vídeo anem a definir l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, adscrit a la Secretaria General del Departament d'Interior. L'ISPC és l'encarregat d'estudiar, identificar i definir els programes, els continguts i l'estructura dels processos selectius, les competències, els perfils professionals exigibles dels cossos de policia i del personal de protecció civil i de prevenció i extinció d'incendis i de salvaments, en col·laboració amb els centres directius competents en aquesta matèria. De la mateixa manera, també és l'encarregat de programar, organitzar i desenvolupar la formació bàsica, la formació per a la promoció i el comandament, la formació per a l'especialització i la formació contínua dels col·lectius sobre els quals té competència. És l'encarregat de promoure la col·laboració amb institucions, centres i establiments docents nacionals, estatals i internacionals i mantenir-hi relacions d'intercanvi de coneixements i de professionals en la matèria pròpia de la seva competència. Pel que fa a l'estructura de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, d'aquesta en depenen 5 òrgans: l'Escola de Policia de Catalunya, l'Escola de Bombers i Protecció Civil de Catalunya, la Subdirecció General d'Administració i Suport Acadèmic, la Subdirecció General de Formació Universitària, Recerca i Gestió del Coneixement i el Servei de Selecció, Avaluació i Seguiment. Pel que fa a l'Escola de Policia de Catalunya, dintre de l'àmbit de la seguretat, dirigeix la detecció de les necessitats formatives, dissenya, desenvolupa i supervisa el contingut docent, a més de supervisar els processos d'avaluació que s'estableixin per acreditar o no la superació de les activitats de formació en matèria de seguretat. Així mateix, promou la creació d'una xarxa de coneixements en matèria de seguretat en la qual puguin compartir experiències i coneixements totes les persones que directament o indirectament treballen en l'àmbit de la seguretat. De l'Escola de Policia de Catalunya en depenen les unitats següents: l'àrea d'instructors de policia, l'àrea de continguts de formació policial i el servei de formació policial. Pel que fa a l'Escola de Bombers i Protecció Civil de Catalunya, promou la col·laboració i la cooperació amb institucions, centres i establiments docents, tant nacionals com internacionals, i manté relacions d'intercanvi de coneixements i de professionals en les matèries pròpies de la seva competència. De l'Escola de Bombers i Protecció Civil de Catalunya en depenen les unitats següents: l'àrea d'instructors i de continguts en riscos, emergències i protecció civil i el Servei de Formació en Riscos, Emergències i Protecció Civil. Pel que fa a la Subdirecció General d'Administració i Suport Acadèmic, aquesta és l'encarregada de dirigir les funcions d'administració i gestió dels serveis generals i règim interior i dels recursos humans i materials de l'Institut, així com la tresoreria i l'elaboració de l'avantprojecte del pressupost. També exerceix la coordinació tècnica dels processos de reconeixement acadèmic de la formació impartida. Així doncs, dirigeix els processos de convalidació, homologació i reconeixement de programes formatius realitzats per altres entitats al Pla d'Estudis de l'Institut. De la Subdirecció General d'Administració i Suport Acadèmic en depenen les següents unitats: el Servei de Gestió Econòmica i Administrativa i la Secció de Secretaria Acadèmica. Pel que fa a la Subdirecció General de Formació Universitària, Recerca i Gestió del Coneixement, aquesta coordina les formacions relacionades amb el desenvolupament de la carrera professional dels col·lectius de la seguretat, els riscos i les emergències, amb la implantació de plans de formació universitària i amb l'elaboració dels criteris tècnics necessaris per a les polítiques i activitats de l'Institut. De la mateixa manera, dirigeix la difusió institucional, les comunicacions i les publicacions de l'Institut i impulsa la col·laboració amb empreses i institucions per la creació i transferència del coneixement en seguretat. Per últim, tenim el Servei de Selecció, Avaluació i Seguiment. Aquest és l'encarregat d'executar l'avaluació del perfil de competències clau de l'alumnat dels cursos de formació bàsica que s'imparteixen a l'Institut. Així doncs, elabora i valida els instruments d'observació i registre per l'avaluació de l'alumnat en període de pràctiques en les organitzacions policials de referència.
Finalment, també és l'encarregat de planificar i supervisar el suport tècnic per l'avaluació de les condicions psicològiques per l'ús de les armes de foc dels cossos de policia de Catalunya. Doncs ara que les sabem i les coneixem, anem a tornar a nombrar-les per sobre. Dins l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya s'hi desprèn l'Escola de Policia de Catalunya, l'Escola de Bombers i Protecció Civil de Catalunya, la Subdirecció General d'Administració i Suport Acadèmic, la Subdirecció General de Formació Universitària, Recerca i Gestió del Coneixement i el Servei de Selecció, Avaluació i Seguiment.